En Joan té 65 anys i està prejubilat. Diu que li agrada escriure o practicar esport. Abans el practicava sol, ara una fisioterapeuta l'ajuda. És un dels 25.000 catalans que des de fa uns anys conviu amb el Parkinson. És molt important anar a la fisio, perquè cada 15 dies et mogui una mica i et remeni. Clar, això la solidaritat social no contempla i et diuen que també és igual, que acabaràs igual amb una cadira de rodes. Jo intentaré estalviar-me la cadira de rodes el màxim temps possible. No? En Joan és un dels cofinançadors d'un projecte de micromecenatge per aconseguir finançament per a la recerca sobre la malaltia de Parkinson. És que no podien pagar els becaris, aleshores vull dir, tota la feina que fan els científics i els nanos que estudien, no els tenen allà sense pagar, aleshores hi ha una sèrie de proves i de coses que s'han de fer, més mecàniques, que no les poden fer, llavors això esperaria. Però és que estan parlant de 3.000 euros. Amb les ajudes autonòmiques i estatals congelades, la recerca es fa complicada i se centra més en la prevenció que en la cura. Amb tot, en Joan es considera optimista. Diu que el Parkinson, el 65%, són pessimistes, bueno, i t'agafa una depressió. Jo estic en l'altre 35%, on penso que això s'ha de sortir. Fa uns dies, un equip liderat per la Vall d'Hebron va demostrar que una proteïna pot desencadenar el Parkinson, obrint la porta a la detenció de l'evolució de la malaltia.